Vaja, s'apropa el dissabte i tots els valencians i valencianes tenim una cita ineludible pel finançament just. Se trata d'acudir tots a la manifestació que tindrà lloc el 18 de novembre, ací a València, per reclamar això, i se tracte just, aquest finançament just que ens cal als valencians i valencianes per una millora en la sanitat, per una millora en la dependència, per una millora en les nostres infraestructures educatives, per una millora per a tots els valencians i valencianes. Tenim que vindre i reclamar això que ens pertoca, aquest finançament i aquest tracte just que volem del govern central, perquè no som més que ningú, però estem farts de ser els últims.